D'acord, doncs comencem amb Creatura. Té 15 nominacions, dirigida per Elena Martín, i és una de les pel·lis amb més nominacions de la història dels Gaudí, superada només per Pa Negre. Endavant, Paula. Doncs sí, jo us he portat la crítica a Creatura, d'acord? Sí que és veritat que és una d'aquestes pel·lis, i em sembla que hi ha diverses avui a comentar, que és més interessant el debat o la reflexió que l'aparell tècnic en si mateix, o sigui, parlar de la pel·li, dels plans, de la fotografia, del vestuari, perquè al final són pel·lis com a molt naturalistes tota l'estona. Llavors, a mi m'ha travessat potser més el tema de la cultura de la violació, de què és ser una guarra o no quan tens 14 anys, o de la relació que té amb el sexe de la protagonista. Bàsicament, la pel·lícula va sobre una... Què? És cine, Cine, Bàsicament, la pel·lícula ens parla de la història o sigui, la protagonista, diguem que té problemes per mantenir relacions sexuals amb La filla del Piqué. La filla del Piqué? La Milán. Sí, la Milà. Vale. Llavors, bàsicament, la Mila té problemes amb la seva parella per mantenir relacions sexuals perquè no té desig, no? Ai, doncs això és que va malament, 4 potes de la cadira. Sí, Paula. Però sí que és veritat, o sigui, jo sento que no és només això, o sigui, que no va només d'això, sinó que això és una mica com el fil conductor que ens porta a una història doncs, que parla sobre l'evolució de la sexualitat i els traumes o les inseguretats que et pot causar una vida absolutament normal. És a dir, com tenint un pas que jo crec que totes ens hi podem reconèixer en la història de la Mila, ella, de certa manera, això li ha provocat certes coses, no? És a dir, no és una pel·lícula sobre un gran trauma, sobre una cosa que li va passar a la infància terrorífica, sinó simplement de revisar com es tracta la sexualitat i sobretot la sexualitat de les dones, no? Però no tant com a clítoris i què és el clítoris i visca la sexualitat femenina i visibilitat. No és això, és més subtil i més... Bueno, subtil, no és subtil. Realment hi ha molta escena de sexe. És més real life, no? Sí, o sigui... La vida és real. I jo crec que el debat més important que planteja una mica també és la revisió de la seva infància i de la sexualitat en la seva infància quan ella és molt, molt petita. És a dir, la innocència de preguntar i de fer segons quines coses versus el tabú, no? Quan ella parla com de, per exemple, que li bota la vulva i tothom es queda com... Bueno, què li diem a aquesta nena? Com ho parem, això? No es pot parlar d'aquests temes, tal... Però bé, al final, a nivell tècnic, a nivell una mica de la resta de cosetes, que també les volia comentar, per exemple, nivell tècnic, està nominada, o sigui, té 15 nominacions. Bàsicament està nominada a tot. O sigui, tot el que es podia nominar està nominada. I per tant... A millor gelat, també. Sí. Sí. S'inventen una categoria nova. Jo no recordo gelats a la pel·li. Sí, hi ha una nominació que és a la pel·lícula que millors gelats ha tingut en el càtering. Al càtering. En el càtering. Millor càtering. Sí. Ojalà, Jo crec tant que de bo sí. una nominació millor càtering. Si l'any que ve afegeixen alguna categoria, algú avisaria en plan, escolta, que criatura també ha de participar, no? Sí. Però a mi, sincerament, no m'ha sorprès molt. És a dir, crec que tot està bé, Tot està bé. però res està espectacular. Llavors, suposo que potser se n'emporta alguns o no, però no tinc molt clar què guanyarà i què no. O sigui, si serà com la que s'emporti més gaudins o no. Però bueno, ja ho veurem. A nivell d'actuacions, potser jo us diria que la que més fluixeta he vist és la d'Elena Martín. O sigui, la de la directora, que fa protagonista. Ah, mira-la ella. No, ella cuina i ja s'ho menja tot, no? En plan, no sé, és que tinc un dubte, ¿vale? Perquè he revisat això 50 cops i no mai sé si són la mateixa persona o no són la mateixa persona. Però és la Mila... No és una persona diferent? Jo crec que són dues persones diferents, però no ens ho estan dient. Fins la catifa vermella no ho sabrem. Bueno, a lo millor són bessones tot aquest temps, si veus... Són Hannah Montana, Clar. Mila i Elena Martín. Demà ho descobrirem. Sí. No, clar, això seré... No. És que de com anar a ficar en un jardí jo sol, anava a dir Elena i no, és un jardí això, no és per on jo volia anar, jo volia fer una cosa de Hannah Montana i de cop se m'ha liat. Llavors, disculpin. Actuacions, realment, jo les he vist gairebé, o sigui, totes em semblen perfectes, potser la protagonista sí que és una mica més fluixa, però no em sembla dolenta.
I després, una de les coses que potser hagués canviat d'aquesta pel·lícula és el tema de que ella té com una certa relació amb el mar i la platja durant tota la pel·li, no? I hi ha una escena molt bonica amb la mare, o sigui, ella veiem durant tota la pel·li que amb la mare no es porta molt bé, o sigui, que es porta millor amb el pare, diguem, d'acord? Sí. I li fa unes coses una mica lletges i tal, no obertament, però sí una mica des d'aquesta innocència de nena petita que prefereix el pare, bàsicament. Dir-li t'odio a la mare, està lleig, Però allò jo crec que està bé perquè és una mica les reaccions exagerades que tu tens quan no tens eines per gestionar perquè tens 13 anys i no saps el que t'està passant. Bueno, sí, vale. T'ho compro, no molt, però t'ho compro. Però sí que és veritat que hi ha una escena final amb la mare, tampoc vull aquí destripar la pel·lícula sencera, però hi ha una escena final amb la mare... Sí, pràcticament en aquesta ràdio... Com es diu quan un mort se'l... Autòpsia. Autòpsia. A l'autòpsia. I has fet una autòpsia sencera, li queda per tallar una cama només aquesta pel·li. Hi ha una escena final amb la mare on parlen, diguem, de més intimitats, no? Sí. I és com l'anunci aquell, no? És bonic. Sí. De Emmy Chili. Sí, una mica així, ¿vale? Una mica és aquell anunci, però a la platja, amb la nena petita. I sí que és veritat que això, després, aquesta escena, tanca molt bé amb el que és el final de la pel·li, que ja ho veureu. I a mi m'ha semblat que aquella escena amb la mare, tot i que la relació amb ella, entenc que l'evolució amb la relació amb la mare, fins que no veus com són elles dues interactuant de grans, necessites alguna dada més, o no acaba de tancar bé, potser no s'hagués entès tant, sí que m'hagués agradat que aquella escena d'ella petita amb la mare hagués sortit abans, perquè tancaria molt bé el cercle de la pel·li. I potser així hagués quedat com a més rodoneta. Però de la resta a mi m'ha agradat. A mi és breu, és fàcil de veure. Crec que sobretot les escenes de sexe transmeten molt bé el que volen transmetre. O sigui, no és una pel·li per posar-se cachondo, sincerament. Saps? Però tu sents la incomoditat. No ens tenies una cosa preparada sobre aquesta pel·li? Jo us he preparat una mica una secció, d'acord? Sí, vinga. Que bàsicament és... Hi ha un moment en el que es munten en un patinet de la platja, d'acord? Llavors us volia preguntar per coses que... Un patinet, aquelles merdes que patinet de la platja, que és un vaixell amb un tobogan que tu has de pedalejar, és com una bici, però d'aigua. Sí. Però és horrible perquè t'has de coordinar. Clar, llavors us volia preguntar per coses que són millor com a idea que el fet en si. Per exemple, els patinets de la platja, que com a idea tu portes tot l'estiu dient vull muntar-me al patinet de la platja, però després quan arriba el patinet de la platja és la pitjor experiència potser de l'estiu, de tot l'estiu. Perquè tothom es crida, caus, després no pots pujar, no et deixen tirar-te pel tobogan, la gent que porta els pedals discuteix tota l'estona perquè s'ha de pedalar alhora... Quines coses creieu que són millor com a idea que com a execució? Una orgia. O sigui, la idea sona, si amb una persona és divertit, amb 25 ho serà més. O no, perquè es creen situacions molt incòmodes, hi ha angles molt impersonals... Anar amb bici, una persona bé, però dos en una mateixa bici, cuidado, Ja, per això, o sigui, jo he posat el concepte d'orgia, però qualsevol cosa que contra més serem, més riurem, bueno, analitzem aquesta frase. No sempre, No sempre. Jo saps què crec que es pot fer amb patinets que pot ser divertit? Què? Batalles navals. Ah, molt bé. Molt bé. Jogues dos patinets i et dediques a tirar-te fang, d'aquest que reculls al fons del mar, contra l'altre vaixell. Fins que t'enfonses. Fins que t'enfonses. I al final haurà de venir el senyor dels patinets molt enfadat, a mullar-se, que no es mullen mai, els senyors que hi ha dels patinets. Mai es mullen. Venir a treure el patinet, cosa que em semblarà molt divertit. Bé, llavors estem d'acord en que les coses, quan més persones implicades hi ha, pitjors són, així que quedeu-vos sols i disfruteu de la vostra soledat. Exacte.